Hola a tots, sóc el Quim, també conegut com a Calprofe, i estic aquí perquè aquest any sóc jo qui us presenta el concurs Tu ets essencial de Sant Jordi. Bé, suposo que si estàs veient aquest vídeo ara mateix és perquè ets un alumne de qualsevol de tots els instituts de Vendrell i que, per tant, estàs cursant entre primer d'ESO i segon de BAC. Si això és així, estàs en el lloc correcte. Aquest és el teu concurs, és el teu moment i ara t'explicaré què has de fer per participar. Primer de tot, aquest concurs és de microrelats, és a dir, què són uns microrelats? Doncs bàsicament és el fet de narrar una història molt curteta. Tenim una sèrie de normes. La primera és que hem de presentar el nostre microrelat en català i el tema pot ser lliure. És a dir, perquè sigui un concurs de Sant Jordi no cal que parleu de la llegenda de Sant Jordi. Que us agrada la llegenda, que us inspira, us sentiu còmodes? Doncs sí, podeu utilitzar-la, però no és obligatori. Podeu parlar de sentiments, d'històries inventades, de successos d'actualitat, el que vulgueu, us podeu posar molt creatius. I fins quan teniu temps per presentar-vos? Bàsicament, fins al 3 de març, d'acord? I només podeu fer una participació per persona, molt important. Si no, és que no donaríem abast. Bé, tenim 4 modalitats, igual que l'any passat. La primera és la de vídeo. Pots presentar el teu microrelat en vídeo en un màxim de 1 minut. Després, la segona modalitat és la de poesia visual. Haureu d'entregar una mena de poema amb imatge. Si heu estudiat els cal·ligrames a classe, que seguríssim que sí, doncs és aquesta la idea. Tens una mica de lletra, però el que es veu més és la imatge i entre tot fem una obra poètica, meravellosa, exquisita. També tenim la tercera modalitat, que és la d'escriptura, la clàssica, la de redactar. Són només 300 caràcters, només 300 caràcters, és a dir, inclous espais, guions, molt breu. I per últim tenim la quarta possibilitat, que és la creació d'un còmic que càpiga en una plana, també molt creativa, i entrem en el terreny del dibuix. Bé, com participeu? Doncs heu de fer arribar el vostre microrelat, sigui quina sigui l'opció que heu optat, al telèfon següent, al 680 556 777. Aquí enviareu un WhatsApp on direu el vostre nom i cognom, a quin centre representeu i de quin curs sou, quina modalitat opteu per presentar-vos i l'arxiu del vostre microrelat. A partir d'aquí, què us costa inspirar-vos? No passa res, perquè en aquest mateix Instagram d'aquí, el de Tu ets essencial, només cal que baixis i vegis tots els exemples de l'any passat. A part d'això, ara entra la teca, no? Quin és el premi i què guanyem? Bé, primer, per guanyar, passareu per 2 tipus de votacions. La primera és el jurat popular. Aquí, en aquest mateix Instagram, anirem pujant, quan passi el període màxim de participació, a tots els microrelats per categories i els vostres m'agrades seran els que decidiran qui guanya. D'aquí traiem el 45% dels vots. I l'altre 55% recau en una decisió d'un jurat professional que té l'Ajuntament del Vendrell. A partir d'aquí, què guanyem? Doncs, primer, cal destacar que hi ha per cada curs que es participa i per cada una de les 4 modalitats hi ha un premi, que és un xec de 50 euros, per poder gastar en les botigues CIT del Vendrell, que són unes botigues que tenen un logotip molt concret i que podeu trobar per tota la nostra vila. A part d'aquests 50 euros, el millor de cada modalitat, és a dir, que en aquest cas hi ha 4, pot guanyar una bici. D'entre tots, entre primer, segon, tercer, quart i primer de BAC, segon de BAC, de la modalitat de vídeo, per exemple, el millor de tots tindrà una bici, i així amb cadascuna de les categories. Gens menyspreable, nois. I a part d'això, hi ha un altre premi que a mi és el que m'agrada més, i és el fet de poder exposar a la Sala Portal del Pardo. Ens hem de posar en la pell de l'artista
I aquí una part del premi és tenir l'experiència, ser tu, demostrar-li als altres què has pogut fer. Aquest és el meu microrelat i aquesta és la meva proposta. Doncs faràs l'exposició, aniràs un dia, la muntaràs i després es passarà uns quants dies, unes quantes setmanes a la sala polivalent del Portal del Pardo. Super, super xulo. Senteix-te com un artista, és el que t'estem venent ara mateix aquí. O sigui, participa, què estàs fent, què fas a casa? Comença a pensar les idees i llença't. I per últim, només recordar-vos dues dates super importants. Primera, el 3 de març, que és fins al dia en què ens podeu enviar al telèfon que us he dit abans les vostres propostes, i després el 22 d'abril, que cau en dissabte, i és quan farem l'entrega dels vostres premis. Així que, bé, fins aquí és tot el que us dic avui. Us acompanyaré en aquest llarg viatge amb altres vídeos, però fins ara ja podeu anar rumiant què fareu i jo m'acomiado aquí. Qualsevol dubte, comentaris, missatge privat, el que vulgueu. Adeu i molta sort!